Hola, bon dia, benvinguts a l'informatiu matí d'un dimarts 15 de maig reivindicatiu. Recordem que tot just fa un any es va iniciar el moviment de protesta del 15M, que va sacsejar el país amb onades de protestes i reivindicacions. Dos redactors d'UPF Televisió han presenciat un desnonament que pel moment ha pogut evitar-se. Tractarem en exclusiva la història de David Bakratze, un dels estrangers en situació d'irregularitat que es troben confinats al centre d'internament d'estrangers de la Zona Franca. Aquests que veiem a les imatges tenen poc d'humans. Són robots que han conquerit el Saló del Còmic, celebrat a Barcelona. Amb motiu de l'aniversari del 15M, ens acostem al moviment i pretenem esbrinar què ha canviat durant aquest any i quins són els seus reptes de futur. Un cambio global. Hemos vuelto. Después de un año volvemos a estar aquí en la calle para exigir lo que es nuestro. El col·lectiu 15M ha establert durant 4 dies a Plaça Catalunya una assemblea permanent on ha tornat a sentir-se una contestació política alternativa. Hem trencat mites i hem començat a parlar d'altra manera. Hem començat a parlar de el que no volem, com ho volem i ara com ho fem. De quines formes d'insubmissió podem tindre, no?, davant d'això. El rescat de les entitats financeres amb diners públics. Les retallades de més de 10.000 milions d'euros en educació i sanitat. La reforma laboral, la lluita per un habitatge digne i la redistribució de la riquesa són les principals raons per les quals s'han tornat a omplir els carrers. Aquesta és la culminació de l'esforç de diversos col·lectius que durant els últims mesos s'han reunit per preparar aquesta reivindicació i altres actes per fer escoltar les seves demandes. Un dels casos és el dels iaioflautes, els quals durant els últims mesos han convocat actes i assemblees per preparar les seves protestes. La gent gran, sobretot els jubilats, ho tenim fotut, però no ho tenim com ho teniu la gent més jove, que ho tenim més que fotut, i sent una perspectiva de futur. Després d'abandonar la plaça Catalunya, ara fa un any, el moviment va traslladar-se a les assemblees de barri, des d'on s'han coordinat accions concretes. Que hi ha una família que ha quedat desnonada perquè no pagaven el lloguer o no pagaven la hipoteca, es van allà a veure si es pot salvar aquella família desnonada. Que es considera que la llei electoral és injusta, que ho és, doncs es crea un equip de treball que redacta una nova llei electoral. En conseqüència, tinc l'impressió que això s'expandirà i a més s'anirà filtrant cap a altres capes de la societat. Precisament és el futur del moviment el que es debateix aquests dies. Per ells haurà de combinar indignació, acció i influència política. Avui estan previstos nous ajustaments en els comptes de la Generalitat. Artur Mas ha de comparèixer aquest migdia per explicar-los. El nostre company Pau Rumbo, especialista en política catalana, ens ho analitza. Bon dia, Pau. Se sap la xifra concreta i en quins àmbits específics afectarà? Doncs sí, 1.500 milions és la xifra que ha de retallar l'executiu d'Artur Mas. El propi president en persona ha anunciat aquesta nova retallada que se centrarà bàsicament en tres àmbits. En primer lloc, les empreses públiques, on ens, com per exemple, Túnels del Cadí, Tabasa o Aigües del Ter Llobregat podrien ser venudes i altres ens públics com Memorial Democràtic o l'Agència Catalana de Cooperació patirien una reducció de pressupost o personal. En una estona confirmarem si l'educació també es podria veure afectada amb retallades que afectarien a la pujada de taxes a les escoles oficials d'idiomes, ensenyament a distància i als cicles formatius de grau superior. I en tercer i últim lloc hauríem de confirmar encara si l'executiu de Artur Mas recuperaria l'impost de successions. Tot això en vistes del Consell de Política Fiscal i Financera que s'ha de celebrar el proper dijous. Un dels àmbits que pot resultar afectat en els anuncis d'avui és l'educació superior. Un equip de l'informatiu va ser present a les últimes mobilitzacions i ha volgut copsar quines són les reivindicacions i les perspectives de futur del sector universitari. 20.000 participants segons els organitzadors i 7.500 segons la Guàrdia Urbana van recórrer Barcelona. Tot i la nombrosa presència policial, la jornada va transcórrer sense aldarulls. La intenció bàsica d'aquesta manifestació és fer saber al govern que estan en contra de totes les retallades referents a l'àmbit universitari, entre elles l'augment del 66% de les matrícules i l'eliminació dels exàmens de setembre. Segons els manifestants, les restriccions són producte d'un engany. Realment això impedeix que la joventut pugui treballar i, conseqüentment, pugui pagar-se una taxa tan cara. Realment és una privatització. L'expresident del comitè d'empresa de la UPF, que va ser acomiadat i després readmès, demana que les matrícules no siguin iguals per tothom. Les taxes es paguen independent del nivell de renda de la persona o de la seva família. I, clar, això, posar a tothom al mateix raser, doncs socialment és injust. Veus més crítiques creuen que el govern busca control sobre les universitats.
El poder econòmic busca el lucre i per tant posa la universitat al servei d'aquests interessos, i que el poder polític busca una universitat que li aporti idees per seguir venent la seva ideologia. Els organitzadors esperen més participació en noves convocatòries. Supongo que podrían haber sido más, porque ya te digo que desde mi punto de vista, desde mi entorno de mi facultad y la universidad, pues falta gente que sepa de qué va todo esto y que se involucre. La propera manifestació serà el 22 de maig. A Catalunya, durant el 2011, s'ha produït una mitjana de 37 desnonaments cada dia, un fenomen que cada vegada arriba a més famílies. Hem estat testimonis d'un cas al barri de la Salut de Badalona que de moment ha pogut evitar-se. Una càmera de UPF Televisió ha pogut tenir accés al cas de Carlos i Lali i els seus fills. La presència d'un centenar de persones que s'han concentrat al carrer Pau Piferrer de Badalona ha aconseguit ajornar un desnonament. Afecta la família del Carlos i la Lali, un matrimoni amb quatre fills que deu a Bankia 80.000 euros, un import que no poden pagar perquè compten amb només un sou. Yo tengo que pagar 1.250 euros mensual y no puedo pagar yo. L'Ajuntament els ha proposat anar a un nou habitatge de lloguer més assequible per evitar que es quedin al carrer. Nosaltres farem un acompanyament a aquesta família, un seguiment durant els mesos, per tal que s'estabilitzi la seva situació personal i puguin viure amb tota normalitat i dignitat. Des de la plataforma d'afectats per la hipoteca creuen que és només una solució a curt termini i demanen als bancs que contemplin la dació en pagament. Existe una contradicción. Bankia el que hace el lanzamiento de esta familia y, sin embargo, el gobierno de PP da 10.000 millones para salvar a Bankia. La plataforma d'afectats per la hipoteca assegura que és pitjor el remei que la malaltia. L'Ajuntament de Badalona ha donat 30 dies de pròrroga a la família del Carlos i la Lali per marxar d'aquest pis, tot i que hauran de seguir pagant el seu deute. Només a Badalona es produeix un desnonament cada setmana. La plataforma d'afectats per la hipoteca ja n'ha durat 3 en 4 mesos. El centre d'internament d'estrangers de la zona franca està en el punt de mira de la polèmica ciutadana. Suposadament, els interns han patit maltractament. Això s'ha conegut gràcies al cas d'un ciutadà georgià que acaba de ser expulsat del país, deixant aquí a la seva família. La delegació del govern, de moment, no s'ha pronunciat. Us presentem en exclusiva la història de David Bakratze. Aquesta és la família de David Bakratze, d'origen georgià. Fa 4 anys que viuen a Catalunya i el fill petit és espanyol. David va demostrar l'arrelament familiar a Girona, però dos delictes menors comesos el 2007 van costar-li un ordre de repatriació. Els darrers 2 mesos els va passar al Centre d'Internament d'Estrangers de Barcelona. El seu cas va reobrir el debat sobre aquests recintes. Privem de llibertat. Si algú, un amic o un familiar els vol anar a veure, els veu a través d'un vidre, una reixa i parlen per telèfon. La polèmica no remet només a les precàries condicions en què reté els estrangers. Arran del cas Bakratze van sortir a la llum uns presumptes maltractaments que podrien atemptar contra els drets de l'individu. Aquests atacs, aquestes infraccions contra els drets essencials de la humanitat, doncs no em fa feliç, sinó tot el contrari, em pertorba i em entristeix. Les possibles irregularitats comeses van disparar l'alerta social. El síndic de Greuges, Rafael Ribó, va intentar entrar, però van denegar-li l'accés. Nosaltres no ens atrevim a afirmar que hi ha maltractaments, sí que tenim un certificat mèdic i una declaració d'un intern, i per tant entenem que ha de ser fruit de la investigació. Tot i l'enrenou pels presumptes maltractaments, la delegació del govern no ha volgut parlar-nos. Darrere nostre hi trobem el Centre d'Internament d'Estrangers de Zona Franca, al qual se'ns ha denegat l'entrada. En aquests moments continuen les investigacions per les possibles irregularitats que s'hi han comès. Si aquesta hipòtesi es confirmés, s'hauria de prendre mesures contra el centre i en un cas extrem es podria arribar a la clausura definitiva del Centre d'Internament d'Estrangers. Durant el transcurs d'aquest reportatge, l'ordre de repatriació de David Bakratze ha estat executada. Tot i que David va autolesionar-se per aplaçar l'expulsió, van forçar-lo a viatjar en condicions de salut dubtoses i el seu advocat podria denunciar-ho. Europa està en joc. La ciutat de Barcelona ha estat la capital continental durant els dies que ha acollit la cimera del Banc Central Europeu. Dins del context de greu crisi econòmica s'emmarca la conferència de Martin Schulz, president del Parlament Europeu. Connectem amb Meritxell Torres per ampliar la informació. Martin Schulz, després de participar
El Fòrum Primera Plana i de visitar el Parlament de la Generalitat aquest matí ha clos la seva jornada a Barcelona amb una conferència a l'Auditori RBA, on ha alertat del possible desmembrament d'Europa i la necessitat de reinvertir per al creixement econòmic. Gairebé un centenar de persones, excàrrecs públics, reconegudes cares socialistes i poc joves, s'han aplegat per escoltar Martin Schulz. El seu discurs ha estat enfocat a demanar una voluntat supranacional europea que vagi més enllà dels interessos nacionals. L'èxit és nacional i el fracàs europeu. És un procediment desastrós perquè condueix a pensar primer nacional i segon en europeu. A banda d'esmentar els problemes mediambientals i migratoris, Schulz va posar l'èmfasi en la falta de perspectives de futur dels joves. Les noves generacions, tot i estar molt qualificades, no troben espai al mercat laboral. Ara els estem dient això. Tenim 750.000 milions per rescatar bancs i l'euro, però cap per un programa pels joves. Per acabar, Schulz va subratllar la necessitat d'actuar des d'una òptica europea. Falta un lideratge fort per donar un gir a l'actual política d'Europa. A Barcelona acaben de presentar-se dues plataformes d'ajuda als joves emprenedors. Seed Rocket i Walk and Plug, propostes que volen animar les iniciatives empresarials, donar suport tècnic, fomentar el coneixement entre elles i que finalment puguin tenir un finançament. Els joves són especialment els més perjudicats per la crisi. Actualment, més d'un 50% dels espanyols de menys de 25 anys estan a l'atur, el doble de la mitjana europea. Davant d'aquesta situació, són molts els joves que busquen noves sortides i aposten per l'emprenedoria. Com tot, no és un camí fàcil, tot i que cada vegada existeixen més iniciatives que potencien les idees d'aquests joves. Seed Rocket i Walk and Plug són un exemple de plataformes que recullen idees, assessoren i ajuden a fer realitat els projectes dels joves. Que hay muchos emprendedores que quieren validar sus ideas, que quieren conocer gente nueva y sobre todo quieren crear equipo para llevarlo a cabo. Ideas hay muchas, pero lo más importante es la ejecución de la idea y el poder encontrar al equipo fuerte que te la lleve a cabo. Ens semblava a nosaltres que havia tot un sector de la població que també té bones idees, no necessàriament emprenedores, però que poden tenir un alt impacte social, que no trobaven el seu espai. Tirar endavant un projecte en solitari és complicat, per això aconseguir el suport d'una gran organització és el que els joves emprenedors valoren més. Tengo un perfil emprendedor, no me quiero quedar sentada en una oficina para que me manden. Quiero llevar a cabo mi idea de empresa y esto es una buena oportunidad para hacerlo. Hi ha dues coses importants, no? Un aire fresc per la idea, és a dir, compartir-la amb altra gent i tenir un feedback és molt important per poder-la valorar, perquè si no, un mateix, la idea sempre és un 10, sempre és la millor, i moltes vegades necessites punts de vista externs per poder-la valorar més objectivament. Malgrat la difícil situació actual, molts no deixen d'alçar la mà i proposar la seva idea. Passem al nostre espai dedicat a l'entrevista en profunditat. Avui tractem de política internacional. La situació a Síria és cada cop més crítica. Hem volgut compartir uns moments amb un estudiant expert de ciències polítiques que ens situa el context del conflicte. Ho presenta la nostra companya Neus Vidal. Parlem amb Gabriel Garroum, estudiant de Ciències Polítiques. Bon dia, Gabriel. Bon dia. Tu vas néixer a Barcelona, però el teu pare és de Síria, concretament de la ciutat d'Alep, que és un dels feus de Bashar al-Assad. Quina és la situació en aquella ciutat? Els teus familiars t'han explicat què hi passa? Bé, de moment, a les zones del nord, en la gran majoria de poblacions segueixen havent-hi problemes. El que passa és que Alep és una ciutat molt basada en el comerç, és una ciutat on la burgesia sunnita és molt forta. I per tant, doncs els grans sectors sunnites, que són els màxims opositors al règim, encara no s'estan movent del tot. El mateix passa en diverses zones de Damasc. I és bastant curiós també perquè Alep és una ciutat amb gran presència d'islamistes força radicals, però a la vegada la burgesia, que és la que ha de comandar, la que ha de veure realment clar que amb el canvi de règim obtindrà algun benefici, és la que no, de moment no s'està movent. Com a tema personal, part de la meva família castellà de moment estan bé, altres que tinc altres familiars a la costa, Latakia, Tartus, etc., allà la cosa és una miqueta més complicada. Molt bé, per què creus que les protestes fa més d'un any que duren i encara no hi ha hagut grans moviments polítics com si ha passat amb les protestes d'Egipte o d'altres països que han fet les revolucions? Perquè en gran mesura a ningú li acaba d'interessar que Síria caigui tan ràpid o caigui ja. És possible que dins del propi país un 40%, 35% de la població militi en favor dels rebels. El que passa és que, evidentment, hi ha una estructura de poder internacional. Rússia, Estats Units, diguem-ne, és bastant complicat de treure aquest nus.
D'altra banda, és veritat que Aràbia Saudí vol que tot això tiri endavant, està marcant força l'agenda d'Estats Units, però els riscos de que Síria caigui en una situació d'absoluta incertesa, de guerra civil interna declarada, és molt més perillós que Líbia, molt més perillós que Tunísia i molt més perillós que Egipte. Si Síria cau en una guerra civil, es veuen involucrats tranquil·lament el Líban, Israel pel mig i altres països de la zona. Evidentment, els riscos de portar a Síria a aquest extrem són molt més grans que el nord d'Àfrica. En aquest sentit, veus factible una intervenció militar o no? Si fos pels rebels, segur. Als rebels ja els interessa que sigui això. És evident que la gran facció de germans musulmans i rebels, militars desertors, etc., només poden derrocar el règim per vies, diguem-ne, força bèl·liques, per vies diguem-ne, a través de les armes, i en aquest sentit, una intervenció militar exterior els ajudaria. El que passa és que, com et deia, els riscos de que Síria sigui, diguem-ne, una zona total, un país totalment inestable a la zona i que això contagi també els països del voltant, és massa arriscat com per prendre aquesta decisió ara. Segurament, fins que no hi hagin les eleccions als Estats Units, sembla que són el novembre o així, d'aquest tamany no es prendran. I si Bashar al-Assad fos enderrocat o dimitís o marxés, quin creus que seria el futur del país? I de la regió, potser? De tota la regió. Bé, de moment la gran força opositora és el Consell Nacional de Transició. Hi ha diverses persones de diversos espectres diferents, però el gran nucli, el que realment està comandant tot això, diguem-ne, des de darrere del taló, són evidentment els germans musulmans. És a dir, un partit polític, una facció de caire islamista o diguem-ne, islàmica, que porta molts anys preparant un assalt al poder i, evidentment, l'oposició el que et permet és preparar molt bé el teu plan d'arribada al poder quan puguis. Una alternativa sense Bashar al-Assad és, evidentment, o aquesta, o que realment els rebels aconsegueixin derrocar el règim i hi hagi un govern de caire islamista, com pot ser el cas avui en dia de Tunísia, Egipte encara no perquè estan els militars, o bé una transició pactada amb algú del propi partit, que tingui certa legitimitat, que no tingui, diguem-ne, les mans brutes, i que s'accepti a nivell internacional i nacional i pugui, doncs, comandar el país, ni que sigui per un període transicional. Molt bé, doncs moltes gràcies, Gabriel, per haver vingut al programa i explicar-nos la teva experiència. A vosaltres, merci. Gràcies, Neus. I ara a continuació parlem de cultura, perquè l'escriptor uruguaià Eduardo Galeano presenta la seva nova obra a Catalunya. L'acte celebrat al Paraninf de la Universitat de Barcelona és el primer de la seva gira particular per a Espanya. L'escriptor i periodista uruguaià Eduardo Galeano ha presentat a Barcelona el seu nou llibre, Los hijos de los días. L'obra té un conte per cada dia de l'any i barreja història, mite i ficció. La gran assistència va desbordar la sala Paraninf de la UB. Que los científicos dicen que estamos hechos de átomos y seguramente tienen razón, pero a mí un pajarito me contó que también estamos hechos de historias. No va faltar tampoc la lectura de textos del conegut tarannà crític de Galeano, que va agradar especialment a la majoria jove del públic. En 1492 los nativos descubrieron que eran indios. En 1937 murió John D. Rockefeller, dueño del mundo, rey del petróleo, fundador de la Standard Oil Company. Había vivido casi un siglo. En la autopsia no se encontró ningún escrúpulo. Així es va estrenar la gira de Galeano per Espanya. Fins al juny, l'incansable autor ensenyarà 10 ciutats que nosaltres, els fills dels dies, som tots històries amb cames. Barcelona ha tornat a acollir el Saló del Còmic i diverses empreses especialitzades en el sector de la robòtica han presentat les seves darreres novetats. Pobladors de la galàxia, assassins del futur, dones perfectes, així ens ha presentat Hollywood als robots al llarg dels anys. La indústria robòtica en Espanya s'esforça per convertir aquesta ficció en una realitat. Aquests dies el robot REM s'ha entrenat amb el públic de la Fira del Còmic perquè el proper mes haurà de participar en una competició internacional on haurà de demostrar totes les seves destreses. En un futur proper, robots com aquest seran capaços de fer-nos el dia a dia més fàcil. Creo que ya existen prototipos que como aquí en el Salón del Còmic de Barcelona ya están interactuando con las personas, por lo tanto ya es una realidad. Para que sea algo habitual, creemos que en muy pocos años puede convertirse en algo habitual en nuestras ciudades.
Aquest pas, d'aquí a molt poc temps, podran organitzar baralles i competicions de robots. La UPC va celebrar un concurs en què es van enfrontar més de 100 màquines. Els membres de l'associació AES continuen desenvolupant els seus projectes aquí, a la UPC. Aquesta és la primera vegada que exposen els seus robots al Saló del Còmic de Barcelona, però no descarten presentar-se a futurs certaments. Encara que ja comptem amb robots artistes o amb aranyes mecàniques, la intel·ligència robòtica continua sense superar a la dels humans. Hem pogut fer coses, però una cosa bé o dos coses bé. Per exemple, hi ha robots que te poden muntar còctels, però no hi ha un robot que te pugui fer 100.000 coses. Pel que hem vist al Saló del Còmic, encara queda molt perquè Mazinger Z o R2-D2 traspassin la pantalla i arriben a ser tan poderosos com en la ficció. I en esports, el Barcelona a l'Usport té la possibilitat d'aconseguir el triplet si se'n posa demà a la nit a la final de la Copa del Rei davant el Pozo Murcia. Connectem amb Alejo Valenzuela, desplaçat al Palau Blaugrana per conèixer la darrera hora del conjunt dirigit per Marc Carmona. Bona tarda. L'afició barcelonista espera poder allargar dos dies la festa al Palau Blaugrana. El Futbol Club Barcelona a l'Usport ja es troba a Antequera, on aquesta nit a les 8 disputarà la final de la Copa del Rei de Futbol Sala davant el Pozo Murcia. Els de Marc Carmona esperen poder portar aquí al Palau el tercer títol de la temporada, després de la Copa d'Espanya del setembre i de la Champions de Futsal, recentment aconseguida. D'aquesta manera signarien el millor any de la història de la secció. Can Barça s'espera així que es pugui continuar demà amb la festa iniciada aquesta tarda amb motiu de la consecució del títol de Lliga d'hoquei patins ahir davant el Calafell, el vuitè títol que entra aquest any a les vitrines del Futbol Club Barcelona. De moment, però, l'ambient és tranquil aquí al Palau Blaugrana. L'avinguda del Paral·lel de Barcelona ha perdut l'essència que fa uns anys, quan suposava una zona d'oci molt concorreguda. A poc a poc s'està intentant recuperar l'activitat a través d'espectacles en el Molino i l'Artèria, dos dels teatres més emblemàtics de la zona. El Paral·lel es reinventa cada dia per recuperar l'esplendor de l'època daurada dels anys 20. El 2009 es va iniciar un pla per remodelar els carrers i impulsar el turisme i el comerç. Como es la entrada del puerto y casi del aeropuerto y de la feria, pues es un barrio que inmediatamente el turismo lo nota muchísimo, ¿no? Y lo acepta muy bien y puede ser uno de los grandes motores del barrio. Teatres, cinemes, restaurants, era el petit Broadway de Barcelona. I hi havia l'Avenida, hi havia l'Amèrica, hi havia molta alegria, hi havia molt bon ambient. El Teatre Arnau era, juntament amb l'Artèria i el Molino, una de les tres perles del Paral·lel. Després està en mans de la comunitat xinesa, ara l'ha adquirit l'Ajuntament de Barcelona. El Teatre Arnau, però, encara desconeix el seu futur. Els altres teatres, malgrat la crisi, han encarrilat el procés de revitalització del barri barceloní. El primer teatre de l'Avinguda, l'Artèria, havia estat el Gran Teatre Espanyol. Aquest local centenari tancat durant anys es va reobrir el 2011. Aquests dies acull la Gran Depressió de Loles León i Viviana Fernández. I al Molino, l'espectacle de burlesc desprèn màgia i sensualitat. Y que sea una noche en el Molino diferente e inolvidable. Os quiero. Muy bien, yo viajo por Italia con amigas del colegio y una anciana profesora. Mami, ni siquiera se imagina que las dejé en el Vaticano y el anciano es un amor. Gràcies per la seva atenció. Això ha estat tot per la nostra part. Que tinguin un molt bon dia.